una molt bona oportunitat per visibilitzar, per sortir en premsa i per fer de referents de les futures professionals d'aquest sector, que són les nenes d'avui en dia. Gràcies als meus professors estic aquí perquè, com soc l'única noia de classe, y la base creo que está ahora mismo ahí en ayudar a que los más pequeños identifiquen que todas las profesiones son de todos. Hem aconseguit tenir en aquesta sala tot el talent de Catalunya i de fora de Catalunya i posar en relleu els referents que tenim i el gran talent que tenim en aquest país. Passaran en les properes setmanes a formar part de l'estratègia del govern perquè aprovarem un acord de govern del Pla de l'ETIC. I això li donarà una dimensió del que significa avui l'apoderament femení en l'àmbit digital, en un àmbit tan determinant com és aquesta nova era digital.